Dels 478 contagiats, en aquest moment hi ha mig centenar de pacients a l'UCI i de 9 persones han estat donades d'alta després de passar la malaltia. D'altra banda, ja són 16 les víctimes mortals de les Balears, 3 més que avui matí. Són dos homes de 77 i 86 anys amb patologies prèvies. També una dona de 97 anys que ha mort en els darrers dies, tot i que ha estat avui quan s'ha notificat oficialment. El portaveu del Comitè de Gestió de Malalties Infeccioses de Balears, Francesc Albertí, ha agraït un dia més la tasca dels professionals sanitaris, però també ha reconegut l'esforç de la població que roman confinada a casa. Insistir que ara no podem baixar la guàrdia. L'èxit depèn de l'esforç que facem cada un de nosaltres individualment. Tots guanyarem. Per illes, a Mallorca hi ha 413 casos de contagi, 25 a Menorca i 40 a Eivissa. Formentera continua sense cap cas. El total de positius actius actualment és de 443. De moment ja s'han fet gairebé 3.000 analítiques PCRs als laboratoris de les illes i el govern continua en espera de l'arribada dels lots per fer els tests ràpids de coronavirus que ja es fan servir a altres comunitats.